La 15a edició de la Universitat d'Estiu de Per l'Horta arriba al Fafar per a clamar per una Horta Sud en peu. Mitjançant tallers, xerrades i experiències col·lectives volen reivindicar l'Horta enfront del que consideren un excés urbanístic que ha potenciat i agreujat els efectes de la dana. Amb el lema Horta Sud en peu, la trobada es proposa reflexionar com reconstruir-nos com a territori després de la dana. Avui estem fent un taller en el que estan versant al territori, en el que estan composant lletres per a poder expressar allò que els preocupa, que els inquieta o que volen contar del seu territori. I entre les preocupacions, els efectes de la dana. Es tracta de plasmar des de la part plàstica revisar un poc les resistències que hi ha hagut en contra per la defensa de l'horta i en els tallers expressar de manera versada com veiem l'horta en l'actualitat i quin és el sentiment que tenim després de la dana. Nosaltres pensem que la dana ha reforçat la necessitat de conservar i protegir l'horta precisament perquè s'ha vist com l'excés urbanístic en l'Horta Sud ha sigut un dels problemes que ha destapat la dana. Estem fent una cartelleria per a defensar l'horta perquè és la verdadera infraestructura que es defèn de la dana, principalment. La iniciativa ha rebut enguany el suport del programa de projectes interassociatius per a la transformació de les zones afectades per la dana.